A l'educació! Està sent un èxit, mai havíem vist una mobilització tan gran. El que ha aconseguit aquest conseller Cambray és ajuntar-nos a totes i lluitar per l'educació pública com mai abans s'havia fet. Hem tallat els carrers des de les 8 del matí, des de tots els barris, s'han fet piquets davant de les escoles i això de veritat que mai ho havíem vist abans. Esperem demà i demà passat mantenir la mateixa presència al carrer, sobretot. Les estadístiques ja és un tema a part. Hi ha un crit per l'escola pública, hi ha un crit per les ràtios, hi ha un crit pel currículum, hi ha un crit pel 8M, hi ha un crit per molts motius.